Hola, bona vesprada. Crida Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima. Repeteixo, Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima, des de Vilanova i Geltrú. Hi ha algú per aquí? Hola, bona tarda. Bona tarda. 3, Hotel Sierra Lima. Eco Bravo 5, Bravo Bravo, des de Benissa, Alacant. Estàs parlant ahir per... no sé per quin repetidor estàs, suposo que estàs per 86, per l'R86, però estan tots els repetidors enllaçats d'ací de la comarca. O sigui que estan sentint-te per 5 o 6 repetidors més. Abans, A3, Hotel Sierra Lima, EP5, Bravo Bravo, el meu correu és Jaime. Vinga, bona tarda, Jaime. Eco Bravo 5, Bravo Bravo. És Eco Alfa 3, Hotel Sierra Lima, Jordi, des de Vilanova i Geltrú, la comarca del Garraf, aquí a la costa mediterrània. Jo ara estic entrant per 145.575, amb el menys 600, 144.975, amb l'Ecodelta 3, Yankee Alfa Mike. Ja que em vaig apuntar aquesta freqüència, perquè un altre dia us vaig sentir, i ara us he sentit fortíssim, fortíssim, fortíssim. I com que ho tenia apuntat ho he pogut posar el subto 118,8 i el desplaçament i ràpid us he enganxat. Vinga, moltes gràcies per atendre'm. Eco Bravo 5, Bravo Bravo, Jaime, Eco Alfa 3, Hotel Sierra Lima, Jordi, entrega. Ok, espai en blanc, si vols que presenta el A3, Hotel Sierra Lima, Eco Bravo 5, Bravo. Pues nada, si estás entrando al RV46 y desde el 5 ya aquí Alfa Mike. Lo que pasa es que este repetidor y 5 repetidors més estan enllaçats. Entonces, avui dijous, per la vesprada, pues, enllacem ahir el repetidor, perquè com és la vesprada nit, tenim ahir reunió, normalment tenim reunió d'ordre de club tots els dijous per la nit, i ara estem aquí confinats en casa, pues nada, fem reunió telemàtica. Veuràs que no n'hi ha cola, no et dona cola, ni no et dona retorn, ni res, però funciona, vamos, funciona. Està enllaçat està enllaçat l'R186, l'R187, trobo que està l'R176 i l'R196, que estic jo parlant des d'ahir. O sigui que estan ahí a 5 o 6 repetidors, tots entrellaçats. El canvi per a tu, deixem el pell en blanc ahir per si està present algú. A3, Hotel Sierra Lima, Eco Bravo 5, Bravo. Vale, sento ara una cua, però no volia entrar ningú. Vinga, Eco Alfa 3, Hotel Sierra Lima, cap a EB5, Bravo Bravo, Jaime. Vinga, perfecte. He escoltat tot el que m'has comentat. Estic aquí fent una petita gravació amb el telèfon i així després ho puc repassar tota la informació que m'has donat i la passaré amb els companys, ok? Després la penjaré al canal de YouTube. Pots buscar Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima. Vaig penjant cosetes així fora de lo normal i llavors aquesta informació anirà molt bé per als altres companys. Si algun dia fan QSO, doncs aquí poden mirar la informació, tota la informació. I si avui feu la reunió del dijous, doncs que us vagi bé en este confinament i que us vagi bé a tots, tu. Salut, el primer de tot. Endavant, Eco Bravo 3, Bravo Bravo, Eco Alfa 3, Hotel Sierra Lima. Ok, 3 Hotel Sierra Lima, Eco Bravo 5, Bravo. El dijous fem, des de fa un dijous per que sí que estem en el tema del confinament i nada, pues con el tema así tota la red que tenim de repetidors, pues por lo menos pues poden comunicar-nos, ¿no? Ja que hi ha gent que no arriba a tot el repetidor. Pues nada, un saludo per ahí. A 3 Hotel Sierra Lima, Eco Bravo 5, Bravo Bravo. Jo vaig a deixar-te un minut, 2 o 3 minuts, o 5, que he vingut la XYL i després estarem a trobar per aquí. Si t'has d'escoltar per aquest repetidor, mira, veuràs que vagi gent per ell, no hi ha problema. A3 Hotel Sierra Lima, Eco Bravo 5, Bravo Bravo. Bueno.
parlaré jo també. EB5 Bravo Bravo, EA3 Hotel Sierra Lima i tot el món que n'hi ha a l'escolta. Eco Alfa 5 Victoria Florida, EA5 UBF, bona vesprà. Per a l'EA3 Hotel Sierra Lima, el meu nom Juan Antonio i el QTH Denia. Jo estic entrant ahir al sistema també a través dels repetidors de 2 metres, de l'RV46, igual que tu, 3 Hotel Sierra Lima. Estic entrant pel mateix repetidor que tu en estos moments. Però, com ha dit Jaime, molt ben explicat, n'hi ha ara mateix preparat ja per a la reunió virtual del Radio Club Mongol, pues n'hi ha 6 repetidors enlaçats, tots funcionant simultàniament. Mira, pues, saludos. Y si estás por aquí después, incluso pots participar ahí en el multi-QSO. A 3 Hotel Sierra Lima per a 5BB, 5VF. Vale, perfecte. A 5 Víctor Florida, Juan Antoni, des de Denia. Pues mira, és que arriba molt bé, Fa gràcia que puguem xerrar per aquí, Vinga, home, si es mantingués la propagació, pues, per saludar la roda igual sí que entro, no? Però serà difícil, de que la propagació aguanti una estoneta si hi ha molta gent en reunió i tal, i esteu parlant de radioclubs, pues igual tampoc s'escau, Però vinga, merci per tot, per a tu, per a 5 Víctor Fox i per a EB5 Bravo Bravo Jaume. Jaime. Doncs vinga, jo us deixo en plena llibertat, us deixo la freqüència lliure i si comenceu la reunió, pues que us vagi tot molt bé. 73 a tots des de Vilanova i la Geltrú. Dime el teu nom. Sí, el meu nom és Jordi. Vale, estupendo, Jordi, pues vinga. Gràcies ahí per haver cridat i bueno, si estàs ahí en la propagació et permetís escoltar-nos i vols participar, per supost deixarem espai en blanc i podrà entrar tot aquell que vulgui, que no és una reunió en si del Radio Club, és un QSO ahí multiétnico. Vinga, hasta luego. 3 Hotel Sierra Bravo, com era? 3 Hotel Sierra Bravo, no ho he apuntat bé? A 5VF. Lima, acabat amb Lima. Hotel sense llum. Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima. Doncs vinga, merci per tot. Ja miraré de passar més que res per escoltar, a veure si s'aguanta la propagació. Vinga, merci per tot.